La Mar feia molts anys que portava la companyia d'Ullastrell i neix com a projecte comunitari i vam decidir escriure una obra per a aquests nens i nenes que realment porten molts anys trepitjant escenaris i bueno, neix d'aquí, no? I de fer un homenatge als nostres avis i àvies, no només als nostres, sinó als de tot el país. Aquest ets tu i l'escola on vas estudiar, els teus companys. Mira, aquest ets tu! Ui, el professor Molina, quin bigoti! Aquí sí que somreies, ensenyaves a la mama de petita a caminar. Vigila! La mama m'ha explicat que eres molt jove però que ella està orgullosa de com l'has educat. Tenim la mare de la Bruna i l'àvia de la Bruna, llavors hi ha la Bruna, hi ha aquesta cadena familiar, tot dones, i tot l'elenco de nens que donen tanta energia i vitalitat. Que et donen una energia i et fan reflexionar d'una manera que no t'esperes, no? Tenen aquesta espontaneïtat i aquesta vitalitat que fa que cada dia sigui nou, diferent, amb una energia brutal que els adults la necessitem sempre per estar motivats i seguir endavant. La veritat és que vam fer un escolar i van sortir encantats, van estar tot molt quiet, vull dir que diuen que la prova de que una obra funciona és fent un escolar i van estar superatents, van aplaudir molt, els va agradar moltíssim i realment dintre de la companyia també ens comenten els mateixos nens i nenes que han après molt a com eren els seus avis abans, en la seva situació, com jugaven i realment això és molt bonic. Aranya, balena, cocodril, fi, elefant, formiga. Perquè jo sempre sóc defensor de la música en directe en els espectacles on hi ha música i on m'hi veureu a mi és amb música en directe, perquè jo sempre defenso aquesta disciplina i que es posi en escena també la vitalitat de tenir música en directe, no? Com acompanya el text, com acompanya l'escena, és tot molt més viu i molt més dinàmic. Doncs estarem aquests tres diumenges de desembre, hem estat el 13, el 20 i 27, i que és per tota la família, per tots els públics, que no us deixarem diferent.